els presento i ja estan presentats. Cantem per la llibertat, un grup compromès que a més ho fa molt bé i a més doncs, venen de l'Empordà, de diferents llocs. I els hem d'agrair molt que fan aquest viatge cada vegada amb el compromís d'aquest acte i molts com aquests, on també hi són. Cantem per la llibertat, per tots vosaltres, ja els coneixeu i si no, doncs avui teniu l'oportunitat. Gracias.